Com podem avançar en igualtat i drets socials? Les 4.000 entitats socials de la taula del tercer sector busquem solucions i actuem per millorar la vida de moltes persones. Actua tu també. Mou-te perquè canviïn les coses. Per una ciutadania activa, tu formes part de la solució. Taula del tercer sector.